Bé, doncs, en primer lloc, i com ja sabeu, però volem reiterar-ho i refermar-ho novament, davant la presentació d'un preavís de vaga general presentat per la Intersindical Confederació Sindical de Catalunya pels dies 5, 6 i 7 de febrer, com a CUP, volem aplaudir públicament aquesta convocatòria, a la qual donem ple suport i, a més, com ja sabeu, ho refermem també aquí, ens comprometem a treballar amb tots els nostres recursos i esforços a l'abast per tal que tingui el màxim seguiment tant als llocs de treball com als barris i pobles. Com ja hem dit, reiterem que sobren raons per a una vaga general, una vaga general pels drets socials i laborals, però també pels drets civils i polítics. Cal defensar efectivament els drets socials i laborals que estan amenaçats des de fa temps, però també estan en perill els drets civils i polítics, com hem pogut observar darrerament, com malauradament observem tot sovint, com per exemple va ser en el cas de les detencions de Girona d'activistes polítics i sindicals, precisament entre ells sindicalistes de la Intersindical i alcaldes de la nostra mateixa candidatura. Considerem, doncs, que aquesta vaga general s'inscriu en un marc més global de lluites que estan portant a terme moviments populars per tal de respondre a una retallada de drets socials i laborals, però també, com dèiem, civils i polítics. Per això, cridem a la vaga general en els primers dies de febrer, cridem a aturar-ho tot, com hem dit reiteradament en la campanya Alcem-nos, promoguda pel conjunt d'organitzacions de l'esquerra independentista, per l'autodeterminació, pels drets socials laborals i pels drets civils i polítics, i entre ells, evidentment, també el dret a l'autodeterminació. I, atesa aquesta situació de repressió, atesa aquesta situació de regressió dels drets socials, civils i polítics, i atesa l'actuació política del Govern de la Generalitat de Catalunya des de l'inici de la legislatura, en aquest marc i en aquest context de repressió i de retrocés de drets de tota mena, atès fins avui el fracàs del diàleg amb l'Estat espanyol i els límits evidents del marc constitucional i autonòmic per tal d'assolir un nou sistema de drets socials, civils i polítics, així com per acabar amb l'actual escenari repressiu, ens demanem, ens preguntem i preguntem i demanem al Govern de la Generalitat què pensa fer, quan pensa fer-ho i com pensa fer-ho per trencar amb el règim del 78, per trencar amb l'Estat espanyol, desobeir i actuar amb sobirania institucional, actuar amb sobirania política, exercint el dret a l'autodeterminació, que creiem i afirmem que és la clau i l'única solució, l'única sortida possible, l'única sortida possible, l'única sortida democràtica possible al conflicte polític que actualment vivim amb l'Estat espanyol. I en aquest sentit, la CUP, no ens quedem només amb la crítica, amb el qüestionament o amb la pregunta, sinó que fem també algunes propostes que ens sembla que són exemples de com materialitzar, de com concretar aquesta desobediència i l'exercici d'aquesta sobirania mitjançant l'autodeterminació. Nosaltres proposem que s'avanci unilateralment en l'exercici de l'autodeterminació, desenvolupant sobiranies en tots els àmbits de les polítiques públiques, així com incorporant i garantint drets socials per a tothom, sense acceptar les limitacions que puguin imposar les institucions de l'Estat espanyol i el seu marc jurídic. I en aquest sentit, i en el context d'aquest preavís de vaga general pels dies 5, 6 i 7 de febrer, volem posar com a exemple del que seria exercir la sobirania, que nosaltres proposem que així es faci, volem proposar com a exemple les pròpies reivindicacions d'aquesta vaga general, com són la derogació a tots els efectes de tots els continguts de la reforma laboral del 2012, és a dir, que s'actuï amb sobirania en el nostre país per tal de derogar-ne tots els principis i efectes, perquè s'apliqui un salari mínim interprofessional de 1.200 euros, perquè s'igualin de forma total i absoluta
la situació laboral, professional i econòmica entre homes i dones en tots els llocs de treball i en tots els sectors productius i de l'administració, tant públics com privats, que es tornin a aprovar i a aplicar totes les lleis suspeses, absolutament totes les lleis socials suspeses pel Tribunal Constitucional, i que es torni a una funció pública potent, forta i dignificada en tots els sentits. Aquestes són les reivindicacions de la vaga general. Totes elles requereixen, per part de les institucions, un acte de sobirania, un acte d'autodeterminació i un acte de desobediència. I és per això que les posem com a exemple d'allò que considerem que cal fer per tal d'exercir en la pràctica el dret a l'autodeterminació. Després, per acabar, farem referència més explícita a la qüestió del dret a l'habitatge, com un exemple encara sobre el qual voldríem aprofundir i ser molt més concrets. D'altra banda, també demanem al govern que deixi de ser un agent desmobilitzador, és a dir, que aturi el seu tarannà desmobilitzador que vam començar a detectar i a constatar de forma molt evident a partir de la jornada de lluita de mobilització del 21 de desembre a propòsit de la vinguda a Barcelona del govern Sánchez, i que al contrari esdevingui un actor facilitador de les mobilitzacions socials de denúncia de la repressió, de denúncia del feixisme i de lluita pels drets socials, civils i polítics, i que el govern i els partits que li donen suport deixin d'actuar en clau electoralista i de lluita partidista. I concretament, en el context dels judicis que s'aproven contra els presos i preses polítiques, el que demanem també és un esforç i una claritat institucional a l'hora de denunciar i acusar l'Estat espanyol, tant en l'àmbit nacional com internacional, per la seva manca de democràcia i per la seva conculcació de drets fonamentals, tot reafirmant-se en els drets pels quals són acusats i acusades i pels quals són jutjats i jutjades, que són el dret a l'autodeterminació i el dret a la desobediència. I com us deia, volíem fer una atenció específica a la qüestió del dret a l'habitatge. Com sabeu, en matèria de sobiranies, en matèria d'exercici pràctic tangible del dret a l'autodeterminació, la CUP Crida Constituent proposa que la Generalitat expropiï tots els pisos buits que estan en mans de grans tenidors per posar-los al servei d'un parc d'habitatge social, i a la vegada també que la Generalitat aturi absolutament tots els desnonaments a persones i famílies en situació de risc social. Bé, avui hem sabut que no hi ha cap motiu per no aplicar l'impost, la taxa, als pisos buits, que en el seu moment va aprovar el Parlament de Catalunya, i que avui fins i tot el mateix Tribunal Constitucional considera que és aplicable. Per tant, ja fa temps que calia haver desobeït la suspensió del Tribunal Constitucional i haver aplicat aquesta taxa, aquesta recaptació als pisos buits. En tot cas, a partir d'avui ja no hi ha cap motiu per fer-ho. Però el que volíem posar-vos també l'accent és a propòsit de la llei 4/2016 d'habitatge. Com sabeu, aquesta llei contemplava la possibilitat d'expropiar els pisos buits als bancs per un període de 3 anys, i sabeu que aquesta mesura, que és de mínims, si es vol desenvolupar una política pública d'habitatge mínimament potent i eficaç, sabeu que aquesta mesura va ser aprovada per una àmplia majoria del Parlament i que en aquests moments ha estat declarada inconstitucional pel Tribunal Constitucional. Sabem que aquesta era una mesura fonamental, que era una llei social fonamental, i és evident que l'única manera d'aplicar-ne els principis i els continguts és i serà desobeint i actuant unilateralment. De res servirà que la Generalitat pretengui buscar una manera de salvar aquesta llei fent com ha fet fins ara amb les anteriors lleis suspeses,
que el que ha fet és intentar resseguir els límits constitucionals i estatutaris estrictament, sense desobeir el més mínim, sense cap mena de plantejament unilateral, per tal de no enfrontar-se a l'Estat i al Tribunal Constitucional, amb el resultat que ja sabem. La majoria de lleis suspeses no han estat recuperades i els projectes, les actuacions que van en la línia de recuperar-ne algunes és perdent pel camí, deixant-se pel camí gran part dels seus principis, objectius i efectivitats, precisament per aquesta voluntat del Govern de la Generalitat de resseguir els límits de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia sense transgredir-los ni vulnerar-los. Doncs bé, ara ja sabem que si volem disposar d'un parc d'habitatge social potent, si volem poder expropiar, tal com el Parlament va aprovar majoritàriament, molt majoritàriament i molt àmpliament, els grans tenidors per tal de desenvolupar un parc públic d'habitatge, no hi haurà més remei que desobeir i actuar unilateralment. I aquesta és la crida que fem també al govern, actuar en conseqüència i per tal de respectar drets civils, drets polítics i drets socials a casa nostra, per tal de fer-los respectar aquests drets que l'Estat no respecta, òbviament, com dèiem, l'única solució és exercir de forma pràctica i real, de forma unilateral, l'autodeterminació. Bé, això és el que us volíem plantejar inicialment i amb molt de gust respondrem a les vostres preguntes. Sí, bona tarda. M'agradaria preguntar-li sobre el que comentava de la vaga general convocada per la setmana que ve. Aquesta vaga del 5, 6 i 7 que coincideix amb el ple del Parlament que en principi s'hauria de fer, a mi m'agradaria demanar si els diputats de la CUP faran vaga, és a dir, que no aniran al ple, i per altra banda, si demanarien que el govern en un bloc s'assumés a aquesta vaga i donés el seu suport, diguéssim, fent aquesta vaga. Bé, òbviament, si hi ha vaga general, des del nostre punt de vista no pot haver-hi ple del Parlament, no? Això és una obvietat. En qualsevol dels casos, el que hem de dir és que davant d'una situació d'excepcionalitat repressiva, no?, per l'inici dels judicis, un judici a la democràcia, a l'autodeterminació i un judici a tot el moviment independentista. Davant d'aquesta situació d'absoluta excepcionalitat repressiva i de manca de drets socials, civils i polítics, òbviament el que no pot haver-hi és normalitat al país. Per això nosaltres cridem a alçar-nos i aturar-ho tot, tant al carrer com a les institucions. Per tant, el que no pot haver-hi és repressió i excepcionalitat antidemocràtica per part de l'Estat, mobilització al carrer i normalitat institucional. Per tant, també s'ha de trencar la normalitat institucional. Les institucions també s'han de convertir en un espai de lluita, de resposta i de confrontació a l'Estat i de lluita reivindicativa. I per tant, és obvi que si hi ha vaga general no pot haver-hi ple. Tanmateix, el que també hem de dir per endavant és, com a CUP Crida Constituent, el que ens plantegem és que aquesta normalitat deixi d'existir no només el primer dia del judici, sinó al llarg de tot el procés judicial, tant al carrer com a la institució. Nosaltres, com saben, tota l'esquerra independentista està posant tota la carn a la graella, estem fent tots els esforços possibles, estem posant tots els nostres recursos a disposició del moviment popular, del moviment social, per tal d'aconseguir que aquesta mobilització popular, que ha de començar ja, aviat, al voltant de l'inici dels judicis, es converteixi en una constant i realment tornem a un escenari de mobilització, de desobediència civil, que ens permeti capgirar l'actual situació i canviar l'actual escenari polític, també l'institucional, i que ens permeti realment crear les condicions per autodeterminar-nos des del carrer i també des de les institucions. Això requereix un trencament de la normalitat, una excepcionalitat continuada. Per tant, properament doncs ja anirem anunciant quines seran les mesures que anirem prenent per tal de donar excepcionalitat a allò que és excepcional i trencar amb la normalitat que no pot ser de cap manera admesa. Sí, bona tarda, aquí darrere. A mi m'agradaria aclarir una situació que ens han explicat altres grups parlamentaris en aquest faristol, que és en la Junta de Portaveus s'estava debatent una espècie de comunicat de rebuig a l'agressió que hi va haver a Torroella de Montgrí aquest cap de setmana. El representant de Ciutadans ens ha dit que, suposo que era vostè, el representant de la CUP, s'ha aixecat... No hi era jo avui, no estava a la comissió del 155. Doncs en qualsevol cas, el representant que hi fos s'ha aixecat i no ha volgut debatre sobre aquest text.
No sé si vostè té coneixement de què ha passat, si en qualsevol cas ens pot explicar per què no han donat suport en aquest text de rebuig. Gràcies. Sincerament, no em puc pronunciar sobre aquesta qüestió. No en conec els detalls i, per tant, no voldria ser imprecís. Per tant, li prego disculpes, però no li podré respondre. M'agradaria... En tot cas, en un altre moment, si cal, si convé, podem respondre o informar sobre aquesta qüestió. Però en aquests moments no estic en condicions de fer-ho, perquè no en conec els detalls. M'agradaria saber si podria explicar una mica gràficament com ha de ser aquest trencament de la normalitat institucional durant el procés. És a dir, què ha de passar a les institucions perquè es trenqui la normalitat? Miri, ara mateix, com comentava, no li podré avançar tot, no li podré concretar tot. Ja l'he dit que des del nostre punt de vista sembla una obvietat que si hi ha vaga general no pot haver-hi ple, òbviament. I aquesta és una primera qüestió, no?, que fa referència a l'immediat. D'altra banda, òbviament, les condicions d'allò que succeeixi en les institucions vindran donades per les condicions de la lluita al carrer. És a dir, serà la mobilització, serà l'autoorganització popular la que donarà la clau i la que crearà les condicions d'allò que ha de succeir en les institucions, i no al revés, no? Així va ser en les jornades de lluita de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, del 8 de novembre, per nosaltres són la referència, i tenim la convicció de que serà el grau de mobilització i el grau de lluita social, el grau d'autoorganització de mobilització, el que marcarà la pauta del que succeirà a nivell institucional. D'altra banda, també és evident que, i en aquest sentit nosaltres estem treballant, que la mobilització social, tot i que es produeix com una reacció antirepressiva, òbviament, davant dels judicis, i aquesta és una qüestió central, és una mobilització que el que fa és reafirmar-nos i reafirmar-se en allò de la qual se'ns acusa a tots i a totes, que és l'autodeterminació i la desobediència. Per això diem que ho vam fer i ho tornarem a fer. I, per tant, òbviament, no és només una resposta, una confrontació a l'Estat, sinó que també és un emplaçament a les institucions, a les pròpies institucions, al govern, als partits que li donen suport, per tal que abandoni la via de l'obediència i l'acatament del marc constitucional i es col·loqui en un escenari de desobediència i d'unilateralitat. Per tant, també és un emplaçament i una pressió a les pròpies institucions per tal que se situïn en l'exercici de l'autodeterminació de la sobirania. Nosaltres ens posàvem alguns exemples de com això es podria materialitzar més enllà de declaracions simbòliques, etcètera, etcètera. Val. Ara, tanmateix, insisteixo, serà el grau de la lluita el que marcarà les condicions segurament del que succeirà a les institucions. Amb tot. I per acabar, malauradament seran uns judicis llargs i per tant coincidiran amb diverses jornades de ple, amb molts dies i moltes setmanes d'activitat parlamentària, que nosaltres, com a CUP, intentarem que es converteixin en jornades i diades de lluita. Intentarem convertir el Parlament, també la institució, en un dels escenaris d'aquesta confrontació a l'Estat, d'aquesta lluita antirepressiva i d'aquest emplaçament a les pròpies institucions catalanes perquè entrin en el camí de l'autodeterminació. Això intentarem plasmar-ho ple a ple i jornada a jornada. I, òbviament, intentarem emplaçar a la resta d'agents polítics i d'actors polítics i de partits perquè s'assumin aquesta iniciativa. Recordaran vostès que el dia 16 vam aconseguir suspendre el funcionament normal i ordinari de les comissions quan es van produir les detencions a Girona. I, per tant, intentarem desenvolupar tota la nostra creativitat i capacitat d'actuació per tal que així sigui, i ja els anirem informant oportunament, òbviament. Sí? A mi m'agradaria tornar a preguntar. Espero aquesta poder-la respondre. Segur que sí, perquè a més vostè forma part de la comissió del 155. M'agradaria saber què n'opina de la decisió del Suprem de no deixar participar els presos, almenys de moment, perquè el text parla de, sens perjudici de, en el futur, poder-ho tornar a demanar. Em sembla una decisió absolutament impresentable, i inacceptable, inassumible. És a dir, és una nova demostració de que vivim en un estat d'excepció, de vulneració de drets socials, civils i polítics bàsics, a tothom, inclosos les persones electes i inclús això
per extensió també afecta, òbviament, a les persones electores, no? Que no poden veure plenament materialitzats els seus drets a través dels seus i de les seves representants. Val a dir que, en primer lloc, el Tribunal Suprem ha fet trampa, perquè ha utilitzat la dilació temporal, ha utilitzat la gestió dels terminis per tal de que el procediment de decisió acabés més tard que la data en què aquestes persones havien de comparèixer presencialment o telemàtica a la comissió del 155. Per tant, aquí ja veiem una actuació de mala fe, diguéssim, no? Gestionant els terminis de forma dilatòria. No? Això no és nou, i precisament la comissió del 155 hem tingut ocasió avui d'analitzar diverses casuístiques en què, per exemple, el Tribunal Constitucional juga amb els terminis, el propi govern de l'Estat, si volen en podem parlar tot seguit. No? Bé, això en primer lloc. I en segon lloc, un cop ha manipulat la situació gestionant de forma interessada els terminis, respon que sembla ser, no?, que ja no hi ha lloc a aquestes compareixences atès l'imminent inici dels judicis. No? Ni tan sols el Tribunal Suprem s'atreveix a entrar en la qüestió de fons. No entra en la qüestió de fons, no entra en el dret i el deure d'aquestes persones a compareixer. Primer juga amb els terminis i després es refugia a l'inici imminent dels judicis. No? Bé, ja ho trobarem als tribunals internacionals, tindrem ocasió de discutir-ho i de debatre-ho tot això. No? Precisament avui, la comissió del 155, des de la primera compareixença fins a l'última, ha estat un document impecable, no?, d'anàlisi, tant en termes conceptuals com molt pràctics, de com l'Estat, en aquest sentit, ha actuat permanentment d'aquesta manera. No? Anunciant, no?, la pròpia dissolució del Parlament, la suspensió del govern, no?, i anunciant l'aplicació del 155 un divendres a la tarda, no?, òbviament, el dilluns, que és el primer dia hàbil, ja no hi ha institució, no?, que pugui presentar els recursos corresponents, com el Tribunal Constitucional ha evitat encara pronunciar-se sobre els recursos sobre la constitucionalitat del 155, no?, i com ho fa durant molts mesos, per exemple, aduint que encara no hi ha govern, no?, i que quan hi hagi govern i es suspengui el 155, doncs aleshores ja es podrà avançar en aquesta qüestió. En fi, hi ha una contínua manipulació procedimental, no?, que no és més que una altra manera de vulnerar drets. Com contempla la CUP la negociació pels pressupostos i el paper que tenen cadascun dels actors en aquest moment? Es refereix als pressupostos de l'Estat o als de la Generalitat? Bé, com sap, és un tema en el que nosaltres tenim una posició prèvia molt consolidada, no? Molt ja definida, coneguda i sòlida, i és que nosaltres impugnem aquests pressupostos per causes de naturalesa estructural. No? Nosaltres considerem que ara no és el moment de batallar per uns pressupostos autonòmics. No? Pensem que és el moment de, en tot cas, aprovar uns pressupostos que ja siguin uns pressupostos de sobirania, que la mateixa elaboració i aprovació dels pressupostos sigui un acte d'autodeterminació. Aquest és el moment. No de reforçar l'autonomia amb una de les seves principals eines de gestió institucional. No consolidar la normalitat institucional autonòmica, no reforçar el desenvolupament autonòmic mitjançant un dels seus instruments principals, que és el pressupost. Al contrari, trencar amb aquesta realitat autonòmica i desenvolupar uns pressupostos que siguin en si mateixos un acte de sobirania i un acte d'autodeterminació. Per exemple, doncs, desobeint el topall de dèficit que marca la Llei de Pressupostos General de l'Estat i el Fons de la Liquiditat Autonòmica, no? I trencant, diguéssim, tot sigui de pas, doncs, amb les imposicions financeres i pressupostàries que ens imposa la Troika. Aquesta és una primera impugnació. Una segona impugnació ve de la naturalesa que nosaltres considerem principalment neoliberal en la lògica dels pressupostos de la Generalitat tal com estan plantejats en aquests moments. Per tant, entre una raó i l'altra, nosaltres no ens sentim emplaçats a discutir aquests pressupostos ni molt menys a aprovar-los, perquè fem una impugnació de principi. Com li deia,
pel seu plantejament social de naturalesa fonamentalment neoliberal, per més que puguin eventualment haver-hi canvis o progressos en alguns apartats o partits respecte al de l'any anterior. L'estructura, la lògica conceptual dels pressupostos segueix estrictament els mandats de les polítiques financeres i econòmiques i pressupostàries que marca la troica de naturalesa estrictament neoliberal. És a dir, no són uns pressupostos que ens permetin recuperar de forma generalitzada la titularitat de sectors públics abans privatitzats. No són uns pressupostos que ens permetin recuperar pel sector públic la sobirania de recursos estratègics, infraestructures i serveis bàsics, que és una qüestió que ens sembla bàsica, no?, per poder desenvolupar una política social i redistributiva adequada, però també per una qüestió de sobirania nacional. No estem en aquest escenari. I estem davant d'uns pressupostos que pretenen acatar el marc constitucional i estatutari. Per tant, en fem una impugnació general. En conseqüència, no entrarem en el detall de les negociacions, que no és el nostre escenari. Sí? Doncs moltes gràcies. Bona tarda. Un aclariment, perdoneu, sobre el tema que ha explicat el carrer Fossa. No he vist el seu faristol, però ara ho estava aclarint perquè em sobtava molt, perquè normalment si hi ha algun incident d'aquest tipus, evidentment ho comentem, el grup parlamentari i jo, i s'havia decidit retirar la part del feixisme, s'havia decidit que es tractava en la següent junta de portaveus i la Maria tenia una reunió amb Perdona? Ah, d'acord. Sí? Bien, como ya he sabido, aún así queremos reiterar y reafirmar nuestro absoluto apoyo ante la presentación de un preaviso de huelga general por parte de la Intersindical Confederación Sindical de Cataluña para los próximos días 5, 6 y 7 de febrero y nuestro compromiso total y absoluto como izquierda independentista en trabajar con todo nuestro esfuerzo y recursos para que tenga el máximo seguimiento tanto en lugares de trabajo como en barrios y ciudades. Sobran las razones para una huelga general, como hemos dicho ya reiteradamente y aquí lo reafirmamos. Una huelga general para los derechos sociales y laborales, pero también para los derechos civiles y políticos y, como no, entre ellos, el derecho a la autodeterminación, que para nosotros es un instrumento fundamental, un instrumento democrático fundamental para romper con el régimen que nos niega derechos sociales, civiles y políticos y abrir la puerta a un escenario de progreso en materia de derechos globalmente, para todos y para todas. En cualquier caso, y en este escenario de huelga general, por una parte, de represión y de retroceso en materia de derechos por parte del Estado, y también por el escenario que viene marcado por el inicio inminente de los juicios, nosotros, como CUP, como les decía, estamos poniendo toda la carne en el asador para que la movilización popular y la movilización social sea un hecho importante y ascendente, para que el protagonismo esté en la unidad popular en las calles y en el espacio público a nivel nacional y local, en una gran movilización continuada de protesta contra la represión, de protesta contra los juicios, de autoafirmación y de reivindicación de aquello por lo cual se nos juzga,
que es la autodeterminación y la desobediencia, afirmando que desobedecimos, que nos autodeterminamos y que volveremos a hacerlo. Este es el encuadre, la lógica para esta movilización, una movilización que tiene que ser, como les decía, continuada y ascendente, en la cual la huelga general o las huelgas generales tienen y van a tener un papel fundamental, pero que no solo tiene que quedarse en la calle, sino que tiene que también convertirse en una presión a las instituciones, no solo una confrontación al Estado y una denuncia del Estado, sino también una presión sobre las propias instituciones para que avancen en un camino de soberanía y de autodeterminación que solo puede ser hoy mismo unilateral. Por tanto, vamos a trasladar también esta lucha a las instituciones y al Parlamento, y en lo que de nosotros dependa vamos a intentar que el Parlamento, que las instituciones se conviertan también en un espacio de lucha, de reivindicación, que desde luego no puede ser desde la normalidad parlamentaria. No podemos vivir en un estado de excepción, de conculcación de derechos, de juicio a presos y presas políticas, y que las instituciones funcionen con normalidad mientras en la calle hay huelga general y hay movilización. En lo que nosotros depende, vamos a intentar que durante el tiempo que dure el juicio y desde el primer momento las instituciones también sean un lugar en el que expresar esa lucha, esa reivindicación y esa protesta, también de manera excepcional. Gracias.